que no cal que em doneu fora amb els bastons. Aneu a una colla bastonera si no us podeu reprimir. Per més fort que engegueu, tampoc cagaré més. Ara, això sí, no poseu el pessebre a prop meu, que la ferum del caganer tira enrere. Em podeu trobar als boscos catalans, tot i que sempre hi ha algun tió despistat als boscos de Finlàndia o de Dinamarca. I, sisplau, poseu-me una dieta variada quan em doneu de menjar, que ja estic tip de nous i de mandarines. Antigament cagàvem molts fruits secs, torrons i llepolies, però ara caguem de tot. Bambes, llibres, mòbils, videojocs. Els temps canvien, ja se sap. També cal tenir en compte que si us dóna per posar un arbre de Nadal, amb la caiguda de les fulles, els tions actuals sovint tenim picors i fins i tot algun tipus d'al·lèrgia. Som tions de bosc, rurals, camperols, petits, però també tenim els nostres drets.